Jo diria que és un tast de diferents temes que sempre l'han preocupat. Per una banda, el retrat, per una altra banda, la ciutat i el carrer. Hi ha també una part d'aquesta cultura del viatge al Marroc, a Haití, a la selva de l'Equador. És a dir, és sempre la seva obra, és un paisatge humà. El títol, d'alguna manera, reflecteix la distància amb què el fotògraf s'enfronta a la realitat. És a dir, és un fotògraf que sempre vol trobar aquesta distància justa. Vaig entrar a treballar molt jovenet, jo. Dels 14 als 15 anys em vaig començar a aprendre. I jo, per un cantó, treballava molt en publicitat, tenia clients potents, i per altre aquest cantó era més intimista, en fons era una cosa totalment intimista. Revelava, ho veia així, i és que no feia ni contactes moltes vegades. Mirava el negatiu, perquè com que és un negatiu d'un format gran, mirava el negatiu, molt bé, i el ficava al calaix. Molta cosa ni la trobo, deuen estar a casa dels meus pares. Per exemple, aquestes fotografies de Salamanca dels gitanos, els vaig descobrir l'any passat, aquestes fotografies. Ja sabeu que la publicitat, tot allò que és com artificial o cosmètic, ha d'aparèixer com a natural, no? I aquesta és una filosofia que ell aplica bastant a tota la resta del seu treball. No és anar a captar l'instant decisiu, és la mateixa realitat que te l'ofereix i tu només l'has de captar. Jo la trobo, o sigui, busco o no busco gaire, no? Jo en això, sí que no poso maquillatges, no poso res de tot això, no m'agrada que quan em venia una dona a fotografiar i impoluta, no? No m'agradava, m'agradava més que em vingués despentinada, no sé com dir-te, no? A ell li agrada tenir una conversa abans, no forçada, dir ara posa't així, posa't aixà, no? Tenir una conversa i quan aquella persona ja ha agafat la confiança suficient, pam. Jo tenia una admiració per la gent que treballava molt en artistes, en cultura, en escriptors. Per això fotografiava el Delibes, el Vicente Alexandre, perquè els volia conèixer. És agafar l'essència d'aquella persona i situar-la en el seu context. És allà on viu, allà on pensa, aquella arquitectura que l'envolta, i en aquest sentit sí que li agrada l'humanisme del Renaixement, que crea aquestes escenografies, aquestes simetries. Com vaig començar a aprendre, com que no tenia una base sòlida de composició ni de concepte, el que feia era comprar molts llibres i allà vaig mirant les làmines, vaig aprendre a composar. Va ser a través del Renaixement, una miqueta, no? I per últim, els seus grans treballs sobre el paisatge mostren molt bé el treball que ell fa sobre la llum i també a l'espai que a ell li agrada concedir a l'ombra. Llavors, esclar, ell agafa uns detalls precisament a vegades de roques immenses, a vegades d'uns espais que són entre aigua i terra, que no saps si és entre llum i ombra o on dimonis estàs, no? El paisatge d'Islàndia és un paisatge salvatge, impositiu, que tu veus la dimensió brutal de la natura i que no la pots agafar, et supera, no? Perquè a Islàndia, clar, veus tota aquella naturalesa que et desborda perquè se'n va del seu punt, trenca el seu punt una miqueta, no? Perquè veus un paisatge que sembla que estigués en un altre planeta, no? Una miqueta, sí.
vols afegir alguna cosa? Em sembla que et reclama. Això que tingui que a la gent li agradi molt l'exposició i que se'n vagi en un bon record, no? De les fotografies també, m'és igual, de les fotografies. Són unes fotografies que algunes tenen narració i altres tenen poesia. Jo crec que dependrà de l'espectador que li agradi la narració o que li agradi la poesia.